Bastany 7, 11 per Fukinavi, 12 per Raga, 13 per Michael Brown. Les palmes al ritme. Ha aconseguit enfilar-s'hi. Ara, evidentment, ha de rematar la zona. No servirà de res haver estat l'únic que ha aconseguit superar aquest atac inicial. Si ara no el reuneix, acabant la zona. De moment, un punt per Toni Bou. Ha sabut penjar-se molt bé enrere i controlar. Impressionant. Impressionant. Pujant amb angle. I Toni Bou, que sembla que dona cop d'efecte en aquesta zona. El gran de la Habana.